La màgia més poderosa. Hi havia una vegada una bruixa molt especial que es deia Amalurra. La Malurra era l'encarregada de cuidar del bosc. No vestia de negre ni feia por. Al contrari, duia un vestit verd brillant, una gorra superdivertida i un boa de plomes molt elegant. En comptes d'anar esponxegut, dents negres i berrugues, la Malurra tenia un preciós somriure, una mirada alegre i les galtes rogenques. Ah, i un gat negre molt bonic. Però era una mica desastre. I els encanteris no sempre sortien com ella volia. D'hora al matí, netejava les restes que deixaven els excursionistes. Agitava la vareta i deia: «Abracadabra, pota de cabra. Mocs de truja, feu cas de la bruixa. Paper, plàstic i vidre reciclem, i és així com ho farem». I vidres, plàstics i papers volaven al reciclatge. Però no només els del bosc, sinó tots els dels voltants. Els de les cases, de les botigues, de la biblioteca del poble. Fins i tot els llibres volaven. Quin desastre! També apagava els focs que deixava encesos. Abracadabra, pota de cabra. Baves de truja, feu cas de la bruixa. Foc foguet, afluixa un momentet. I el foc s'alentia un momentet. Quan es tornava a encendre ho feia amb tanta alegria que espurnejava per tot arreu. I més d'un cop va estar a punt de provocar un incendi. Quin perill! I si faltava aigua, la Malurra feia un encanteri perquè plogués. Abracadabra, pota de cabra. Caques de truja, feu cas de la bruixa, que caigui un turmentot i tothom quedi ben xop. I plovia. I tant que plovia. Queia tanta aigua que les plantes i els animals gairebé s'ofegaven. Excepte les granotes i els gripaus, que cantaven feliços mentre la Malurra intentava aturar la tamborinada. Quin embolic! Aquell dia, la Malurra es va horroritzar. Tot estava ple d'escombraries. Hi havia barbacoes enceses, branques partides. El bosc feia molta pena. Va voler fer un encanteri per curar els arbres ferits, apagar els focs i netejar-ho tot.
però era massa per a una bruixa jove com ella. La Malurra estava molt trista. Què puc fer? Potser si aconsegueixo la màgia més poderosa, podré arreglar el desastre i fer entendre que cuidar la natura és important. Només en tenim un de món. Però on la trobaré, aquesta màgia? La Malurra va pensar que la màgia més poderosa havia de ser el llibre dels encanteris, on ella buscava tots els conjurs i que, com tothom sap, és un llibre màgic. Així que s'hi va acostar i li va dir: «Abracadabra, pota de cabra, llibre dels encanteris, lolai, lolai, loleré, tu tens la màgia més poderosa del món sencer?» La què? L'aerofàgia? Que es contagia? No tindràs la grip, xiqueta? Va dir el llibre dels encanteris, que era molt vellet i no hi sentia bé. La Malurra va repetir-ho més fort i el llibre finalment la va sentir. «Estimada bruixa, sento dir-te que jo no tinc la màgia més poderosa. Puc donar-te'n la recepta, però després de llegir-la hauràs de preparar una poció a la marmita. Potser és la poció de la marmita la que té la màgia més poderosa del món sencer?» La Malurra es va dirigir a la poció que bullia a la marmita. Abracadabra, pota de cabra, poció de la marmita, lolai, lolai, loleré. Tens tu la màgia més poderosa del món sencer? La poció feia bombolles alegrement sense escoltar-la i esquitxava feliç entre xup i xup. Quan finalment va poder calmar una mica la poció feliç, aquesta va començar a parlar. «Amiga Malurra, blup! Soc poderosa, és cert, blup! Però per fer-me blup necessito bullir a foc lent, blup! Així que, si busques la màgia més poderosa, blup, pregunta-li al foc que em fa bullir, blup!» La bruixa Malurra li va donar les gràcies i una mica desesperada li va dir al foc: «Abracadabra, pota de cabra, foc que crema, lolai, lolai, loleré. Tens tu la màgia més poderosa del món sencer?» El foc ballava, com sempre, i no li feia cas. La bruixa va provar d'aturar-lo, però es cremava les mans i va haver d'esperar una estona fins que per fi va parlar. «Bruixa Malurra, amiga meva, fa tant que no parlava amb tu. Quina alegria! Doncs no, amiga, em temo que jo no tinc la màgia més poderosa, perquè si no fos per la llenya que crema, jo no existiria». La Malurra va començar a pensar que mai ho aconseguiria.
que potser no podré salvar el bosc? Ningú no té la màgia més poderosa? Parlaré amb la llenya, potser ella la tindrà? La llenya estava amuntegada al costat de la porta. La Malurra es va ajupir i, pensant que no tenia molta cara de llenya màgica, va començar a dir: Abracadabra, pota de cabra, llenya del llenyer, lolai loleré. Tens tu la màgia més poderosa del món sencer? Un ronc va ressonar per tot el bosc. Aquella fusta vella dormia com un tronc, mai millor dit. Desperta! Va cridar. Va respondre la llenya. Desperta! Va cridar ben fort la petita bruixa. Sobresaltat pel crit, el tronc vell i mig adormit va obrir els ulls. Ui! Va badallar. Amalurra, la meva petita! El tronc la coneixia de petiteta, ja que havia sortit d'un arbre sec on ella hi tenia un gronxador. Sento dir-te que no. Ui! Jo no tinc la màgia més poderosa, només la de donar escalfor a qui ho necessita. Així que no et puc donar el que em demanes, encara que... Sé qui la té, amiga. Ui! Qui? Va preguntar impacient la bruixa. Llenya, desperta! Què? Ah, sí, perdona. Mira en la teva bola de vidre. Allà hi veuràs on és la màgia més poderosa del món sencer. I es va tornar a dormir. La Malurra va córrer a casa. Va prendre la bola de vidre, va mirar-hi a dins i no s'ho podia creure. Es va veure ella mateixa amb un munt de gent. Ja no estava sola. Recollien ampolles, bosses, guants, mascaretes, tot tipus d'escombraries. A més, parlaven amb la gent i els explicaven la importància de cuidar el món que tenim. Toc, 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 va sentir. Bruixa Malurra, venim a ajudar-te! Hem vist com està el bosc i hem pensat que cuidar-lo entre totes i tots serà més fàcil. Per fi! L'havia trobat! La màgia més poderosa no era el llibre dels encanteris, ni a la poció de la marmita, ni al foc que crema, ni a la llenya del llenyer. Era dins dels cors. Allà s'hi amagava la màgia més poderosa del món sencer.